Les energies renovables procedeixen de fonts d'energia que no s'exhaureixen, com el sol, el vent, l'escalfor de la terra, etc. En els edificis podem aprofitar aquesta energia i això és el que veurem a continuació. En els edificis, bàsicament, podem utilitzar l'energia de la biomassa, de l'eòlica, la geotèrmica, la solar fotovoltaica i la solar tèrmica. Hi ha diverses fonts de biomassa: els fems, els residus forestals, els residus agrícoles, els residus domèstics. Però si parlem de biomassa per utilitzar en els edificis, el que utilitzem principalment és biomassa llenyosa, tot i que també hi ha altres opcions com les closques de fruits secs, que per cert tenen un gran poder calorífic. A vegades la biomassa la trobem en forma de pellets, de manera que es poden utilitzar en calderes amb condicions similars a les calderes de gas, còmodes, netes i sense fums. La biomassa com a font d'energia produeix menys emissions que els recursos convencionals com el gas natural i el carbó. A més, l'aprofitament de la biomassa forestal no té un impacte ambiental significatiu perquè el CO2 que s'allibera durant la seva combustió és el que ha anat emmagatzemant al llarg del seu creixement. De les fonts d'energia que tractarem, l'energia del vent és la que menys s'aprofita en els edificis. Normalment, quan es fa una instal·lació microeòlica en un edifici és per complementar una instal·lació fotovoltaica. Passa sovint que durant els mesos amb menys sol hi ha més vent, per tant, una instal·lació compensa l'altra. Les principals raons per la seva poca implantació és l'impacte visual que tenen en els edificis i la possibilitat de patir molèsties pel soroll. A diferència d'altres fonts d'energia renovables que depenen directament o indirectament de la influència del sol, l'energia geotèrmica prové de l'interior de la Terra. En edificació s'utilitza de dues maneres diferents, directament o amb bombes de calor. Quan s'utilitza directament és per a la calefacció o per generar aigua calenta sanitària. On més s'utilitza és a Islàndia, on la geotèrmia escalfa el 85% dels edificis. Si estem en una zona on no hi ha tanta activitat termal, es pot fer servir la bomba de calor geotèrmica. S'utilitza l'energia de sòls poc profunds tant per escalfar com per refredar els edificis. A partir de 5 metres de profunditat, la temperatura es manté força constant, a uns 15 graus, i això fa que sigui ideal per intercanviar-hi calor tant si és estiu com si és hivern. Fixeu-vos-hi, si a l'estiu volem refredar, per la bomba de calor és molt millor fer un intercanvi amb el subsòl a 15 graus que amb l'aire exterior a 30 graus. I el mateix passa a l'hivern. Per generar calor és millor intercanviar temperatura al subsòl a 15 graus que amb l'aire exterior a 0 graus. L'aprofitament de l'energia del sol per generar electricitat amb cèl·lules de silici és una de les tecnologies que més està evolucionant en els últims anys. De forma contínua s'ha anat millorant el rendiment dels captadors fotovoltaics i avui en dia representen una inversió força rendible si la normativa acompanya, evidentment. Els components d'una instal·lació són el captador, el regulador de càrrega i de bateries en cas que sigui una instal·lació aïllada, si no, no caldrien, l'ondulador o inversor que és necessari per convertir la corrent contínua dels captadors en corrent alterna a 230 volts, aparells de protecció per millorar la seguretat de la instal·lació i aparells de mesura per tal de saber quanta energia estem generant en cada moment. Els col·lectors solars permeten estalviar energia perquè fan servir directament la radiació del sol per escalfar l'aigua. Cal tenir en compte, això sí, que l'aigua que passa per dins dels col·lectors solars no és la mateixa aigua que s'utilitza a l'interior de l'edifici. El circuit de l'aigua està diferenciat en dues parts. Hi ha un circuit d'aigua que passa pels col·lectors i s'escalfa amb la radiació solar. Aquesta aigua passa per un intercanviador de calor i preescalfa l'aigua que es consumirà a l'habitatge. Si és necessari, el sistema de suport acaba d'escalfar l'aigua fins a assolir la temperatura de consum. En un clima com el nostre, l'ús de l'energia solar tèrmica pot cobrir un 60% de les necessitats de consum d'aigua calenta d'una família mitjana. La resta de sistemes que hem vist també poden cobrir gran part de la demanda d'energia als edificis. Són sistemes provats, que amb un manteniment adequat poden durar molts anys i marcar una gran diferència tant en l'estalvi d'energia com en l'estalvi de diners. Consulta els impactes ambientals amb el programa DAPCons.